esteu? Ja sabeu que cuinar amb la colla com bolla. I avui farem una recepta salada que a mi em flipa i que pot servir tant per a dinar com per a sopar. Estes increïbles croquetes de pollastre! Mireu quina pinta tenen. Brutals! I és que les croquetes són un clàssic, mai fallen. I esta versió que porta l'os per agafar-les, encara menys. Vos assegure que si les feu a casa, els vostres col·legues faran cua a la porta perquè els convideu, com si fos un concert de Miley Cyrus. Voleu aprendre a fer-les? Doncs vinga, anem per feina. Per a fer estes croquetes de pollastre mega originals que vos faran ser hiperpopulars, necessitem 4 cuixes de pollastre. No cal que siguem massa grans, que si no, l'os semblarà de dinosaure. 4 creïlles, d'una mida mitjana. Si són blanques, millor que roges, que són més tendres. Formatge ratllat per a fondre. Una bosseta d'ixes que hi ha al supermercat va bé. Sal, oli i pebre per adobar-les bé. Un parell d'ous per aconseguir l'acabat final. I pa ratllat o panko, que mola més, perquè queda més modern. Heu pres bona nota dels ingredients? Doncs va, mans ben netes i comencem! El primer que hem de fer és posar a coure les cuixes de pollastre en un recipient amb aigua al foc durant uns 40 minutets. Mentre es van fent, aprofitem per a pelar i tallar les 4 creïlles en daus. I quan la carn porte 20 minuts fent-se, les afegim a la cassola durant 20 minuts. La manera de saber si estan ben cuites és punxar-les, sense cremar-vos, amb una forqueta. Si les podeu punxar sense problemes, és que ja estan fetes. Mireu, ja tenim les creïlles i la carn cuites i ho he deixat gelar, cosa que és molt important per a no cremar-nos els dits. I ara el que farem amb molta paciència és separar la carn dels ossos. Veieu com és fàcil? Això és perquè estan ben cuites. Ja ho tenim. I ara aboquem també les creïlles. I afegim el formatge ratllat, oli, sal, pebre i comencem a pastar tots els ingredients amb una forqueta. Veieu que ens ha quedat una pasta de croqueta perfecta? Doncs així vos ha de quedar a casa també. Vos he de dir que la croqueta, tal i com la coneixem a la nostra gastronomia, és d'origen francès. Croquetes bechamel, ulala! Encara que sí, sempre hi havia hagut molta tradició d'aprofitar les restes de la carn d'olla o d'altres preparacions, com per exemple el pollastre al forn. Les croquetes amb bechamel es mengen a França, Portugal, Espanya i Itàlia, entre altres països. Però a Alemanya i Bèlgica es fan amb creïlla. Per a gustos, colors. I ara ha arribat el moment de donar-li forma de croqueta a la nostra massa. Agafem la pasta així, amb les mans ben netes. Fem com una bola allargadeta. Mireu com ho faig jo. I atenció, perquè ara li afegirem l'os, que hem netejat abans. Veieu? A que mola! Doncs això ho heu de fer amb totes les croquetes. A que m'han quedat guapetes. Doncs ara el que hem de fer és trencar un parell d'ous, posar sal i abatre. Ja està, perfecte. I amb molt de compte de no fer un empastre gran a la cuina, veieu? A casa vos han de quedar així també. No vos podeu fer una idea de les ganes que tinc de tastar-les. I ara només queda l'últim pas, que és posar-les al forn, que ja haurem preescalfat a 200 graus, durant 15 minuts. Va, mentre es fan, vos deixo un recordatori dels passos que heu de seguir per a fer esta meravella de croquetes. Coem les cuixes de pollastre 40 minuts amb aigua al foc. Sempre m'ajuda, que no volem fer-nos mal. Tallem les 4 creïlles a daus i les afegim a l'olla del pollastre els últims 20 minuts. De segur que el pollastre agraeix la companyia. Una vegada estiga tot ben cuit,
separem la carn dels ossos. És la part que menys mola, però s'ha de fer. Ajuntem tots els ingredients i els pastem bé, amb forqueta i mans per a donar-li forma. Afegim l'os a una bola de massa rodona i la passem per un bol amb els ous batuts i el pa ratllat. També ho podem fer amb panko si sou moderns o amb flocs d'avena sense sucre si sou mega moderns. Finalment, ho enfornem a 200 graus durant 15 minuts. Quan veieu que estan ben dauradetes per fora, és el moment de traure-les. Dit i fet. Mireu quina bona pinta tenen estes croquetes de pollastre. Vos fan goleta, Doncs ara només queda la millor part de preparar qualsevol recepta. Clavar limó. Boníssimes! Si les feu a casa, aprofiteu per negociar que vos deixen xitar-vos una miqueta més tard, que després de tastar-les no es podran negar. Ale, gent, ja em direu als comentaris del vídeo com vos ha quedat. Ens veiem pronte. I recordeu que en colla tot com bolla.